El 25 de novembre de 1927 es reunien a Beniarbeig una vintena de colombaires locals per formar la Societat Colombòfila de Beniarbeig. En una sessió sota la presidència interina de l'alcalde d'aquell moment, Francisco Piera Rodríguez. Aquesta és la primera notícia de la que tenim constància de l'Associació de Colombicultura Local, gràcies a la donació de Vicente Mastur del llibre d'actes original a l'Ajuntament de Beniarbeig. Just 15 dies antes de cedir jo el document a l'Ajuntament, llisc l'acta i em dono compte que és l'acta de constitució de la societat de del poble. I pensé, vaig considerar que era oportú cedir-la, perquè al cap i al fi jo en ella no feia res. I la vaig cedir a l'Ajuntament, sense més. Tot apunta que, per descomptat, abans d'aquesta data, la pràctica de coloms esportius ja estava arrelada a Beniarbeig, de la mateixa manera que en altres pobles valencians. Però és en aquest moment quan s'opta per la seva regularització. Desconeixia que hi haguera un acte de fundació de colombicultura. Sí, mon pare m'ha dit que li va transmetre l'afició son pare, i que sempre havia sigut colombaire. Un tio de mon pare, Montivicent, el tabaleter, també era colombaire, hasta inclús Montivicent tenia hasta un taulainet ensenyat que li posava a menjar el muscle i el cridava i venia. Normalment dormia a la pinar de casa Castanyer, el que és aquari ara, i Montivicent xiulava i el taulainet venia i li se posava el muscle. Mon pare vivia per al colom i jo ho he apoyat molt, perquè a vida me'n toca una, li faltava moltíssimes hores. Ja et dic, mon pare era de les persones prou dedicades al colom en el tema d'anar a concursos, de canviar colomes, de picaderos. No m'ha llamat mai, ho ha tingut dins de casa. Recorde pintar els coloms, que antes feien unes mescles, fugina, es deia una substància en pols que es mesclava en alcohol i no sé què més. I mon pare acabava amb més pintura en les mans que el colom. És una afició que, si no és de xicotet, si no ho tens dins de casa, és molt difícil que comences. Té que ser, pues, que t'abuelo siga o ton pare siga i tu, de xicotet, pues, anar veient-ho. Si no, així, fer-te colombaire de dir vaig a fer-me colombaire, molt poquius, és molt difícil. Una afició així que es porta. Ho tens que viure de xicotet. La primera llei d'associacions en l'estat espanyol és de 1884, la primera reglamentació. Moltes vegades les associacions varen estar primer perseguides per la llei, després tolerades i ordenades per ella, no? Regulades per ella. El món dels colombaires, finals del 19, principis del 20, ho pot funcionar sense necessitat d'estar legalitzat? M'abuelo apareix en un acte del 14 de setembre de 1932 com a vicesecretari de la societat, però jo pense que ell actua ahir, ell no és fundador, perquè en les primeres actes que apareixen en l'any 1927 apareixen 20 persones. Jo pense que ell s'incorpora a posteriori. Els motius de donar-se d'alta, com a associació, la trobem en la mateixa acta que cita la circular emesa un any abans pel governador civil d'Alacant i que suposem que convidaria els colombaires a constituir-se com a associació. Per tant, té una sèrie d'avantatges l'estar associat formalment. Moltes associacions funcionen exactament igual, estan registrades en el registre d'associacions o no, però el tema de la responsabilitat jurídica i civil és molt important en el món associatiu, i en el cas dels colombaires va passar exactament igual. En el pont que li diuen de les rompudetes que porta a Gata, ahir hi ha una associació de colombaires que tenen les seues casetes
En comptes d'estar en un terrat d'una casa, estan ahí, i ahí es reuneixen i xarren i ensinistren els seus coloms, perquè persegueixen a la femella. Ahí n'hi ha, vull dir, són públics, no estan tancats. I després està el món de competició. El món de les competicions és un món obert, obert als altres competicions. Per tant, tindríem unes gradacions distintes dintre dels mateixos colombaires de lo que és una vida en la seu associativa, en el local, en el lloc on tenen els seus coloms i els ensinistren, perquè abans molta gent el tenia, era el colombaire que tenia dalt del terrat de sa casa els coloms. Ara n'hi ha molta gent que se reuneix, lloga un espai en el camp, i després està tot el tema de les, competicions esportives. En competición es una de las comarcas de más prestigio que hay en la Comunidad Valenciana, como antigua, son de las más antiguas, y en competencia de palomo pues siempre compiten para llegar al siguiente campeonato, que sería Comunidad Valenciana y regional y nacional normalmente, y la Marina Alta como la Marina Baja en la comarca, que siempre llevan buenos palomos al nacional para competir. Es una de las comarcas que tienen buenos palomos. Exótico, pico diamante, cito miñanco, gama alta, el marc, el cariñoso, sin gluten, pico de oro, cocodrilo y en pesque, de 40, 45 Mayweather, a 46 Maracay, a 47, 5 centímetros. ¿Pero están desconectados? Estos son los que están en Coloma. La colombicultura és un esport que avui en dia la practiquem així en la Comunitat Valenciana, 8.500 federats. Després del futbol, la caça i el baloncesto, la federació esportiva que més federats té. Dic que el nostre esport ve dels àrabs. Els àrabs, quan es van introduir al Llevant, van introduir la colombicultura i el galantès dels coloms, que es tractava que el mascle atraguera les femelles al seu colomer. Tinguem textos escrits, com per exemple els deixats Ivan sobre el 1712-1707, de que ja Felip V va protegir els coloms i va fer una sèrie d'escrits on protegien els coloms que tenien els monjos del castell per a protegir el colom. Dic, com a esport, pues, el que no sabrà la gent és que tenim una llei que es va aprovar en el Congrés dels Diputats, dic, el 2002, en el Parlament Valencià, perdó, dic, en el 2002, i que protegeix el colom esportiu. Ens regula com a esport i protegeix el nostre colom dins dels problemes que puga tindre dins de les localitats o arreu on es practica la colombicultura. Des de 1914, a la ciutat de València, havien començat a crear-se les primeres associacions de colombicultura i el 1922 l'associacionisme colombòfil ja s'havia estès per diferents llocs de la geografia valenciana, arribant també als pobles de la Marina Alta, com és el cas de Dénia, Pego, Gata de Gorgos i Ondara. De totes formes, no serà fins al 1925 quan es constitueix a València la Federació Regional Colombòfila Valenciana per part de 80 representants de les diferents associacions de tot el territori, entre la que no trobem cap nom que puguin relacionar amb Beniarbeig. Amb tot, és a partir d'aquest moment quan les autoritats proporcionaran la regularització de les associacions locals, alhora que, com explica Ramon Fontelles Barrés en el seu llibre Nuestra Lucha de 1970. Bien pronto empezaron a constituirse sociedades en todos los pueblos de las provincias citadas, que comprendían la región del antiguo Reino de Valencia, que solicitaron en su mayoría el ingreso en la Federación Regional, para gozar de su apoyo, de su personalidad deportiva y de sus métodos federativos. Y claro, aquí somos un grupo de gente molt benvinguts, bons colombaires, grans colombaires, i ho portem això, pues, molt bé. I degut a tot això que estem a Sina, pues, m'han nombrat president i aquí estem, disfrutant de la colombicultura en un gran poble, en uns grans amics, en uns grans socis, i tinc un grup de gent que dona molt de gust estar en ells.
Dins d'aquest context, entenem que els aficionats benarbetgins decidissin el 1927 nombrar a José Rosselló Agulles primer president de Colombaires Locals, mentre que, com a curiositat, la vicepresidència recauria en Pasqual Oliver Miquel, destacat jugador de pilota a finals del segle XIX i de principis del segle XX, i conegut amb el nom del Barberet de Beniarbeig. Pedro Terrades Domènech exerciria de tresorer i José Mengual Peretó de secretari. La resta de la junta directiva la conformaven els vocals Joaquín Rodríguez Cervera, Pedro Sesefar, Blas Cervera Galán, Pedro Terrades Domènech, Pedro Sesefón, José Seguí Soler i Vicente Sese Ballester. I la societat es constitueix en 1927, trobo que és. Però bueno, ahí queda això i per si pot servir per a algú. Entre els acords d'aquesta primera reunió es troba la decisió que es facin dues reunions a l'any i que la quota mensual siga de mitja peseta. Seguint les quatre actes de les que consta el llibre, sabem que mig any després, el 22 de març de 1928, es tornaven a reunir els socis per acabar de constituir l'associació amb l'acceptació del reglament. En aquesta ocasió, també s'aprofita per fer alguns canvis en l'organització, entre ells l'elecció de Pedro Sesefar com a president de la societat i Jaime Pérez Mengual com a president de la junta directiva. Passaran 4 anys fins que aparega en el llibre cap d'altre acte, i no serà fins al 1932 quan per dos breus anotacions sapiem que Luis Seguí Miralles seria l'encarregat de manteniment de les 8 colomes de les que disposava la societat, una faena perquè se li assignaven 100 pessetes anuals. La visió a mi em va néixer als 10-11 anys. Jo vaig vindre de relleu a viure al Verger i entonces un home que li diuen el Gabacho, que tenia una barberia, jo vaig anar allí i em vaig agarrar als coloms. I entonces mon pare tenia un taxi, i m'on anaven a tots els concursos que feien per l'arredor dels pobles. I entonces, pues, igual anaven a Benissa, igual anaven a l'Alqueria de la Condesa, igual a tots els pobles que feien concursos en aquell entonces. I d'ahir pues, vaig començar a volar coloms i no parat des d'ara. Mon pare també era colombaire, pues sempre anava o amb abuelo o amb mon pare, i clar, poquet a poquet, pues, li agrada l'afecció. Comences, pues, perquè el fa gràcia, dones menjar, dones àvia, clar, això el llama, perquè els veus tots pintats i tot, pues, i anava sempre en ells, a les soltes, a concursos, i poquet a poquet, pues, va agarrant l'afecció. En 11 anys, pues, anant un dia al bar de Coratge, pues, ahir mateixa, pues, xiquillo, tu, no t'agradin els colors perquè sí, perquè allà, i no, això que no fas cas, però després, tots els 3 dies, pues, anaves per allí i ves juntats amb el tio Baina, el tio Coratge, Sánchez, gent així més major, parlant de Colom, i després anaves pel carrer i ves el Colom, pues, em vaig enganxar. Vaig anar un dia a Coratge, i Coratge diu, ara que és un Colom. I ja vaig anar jo al Colom per a casa, i ma mare diu, ui, si ton pare vol, ma mare, i mon pare feia, si posa un colom, es farà colombaire, no te trobaràs de damunt. Hasta ara que en tinc 56, que tinc colors dalt de ma mare. I així no vas començar la història. Des de 10 anys, a la mateixa edat que mon pare, em va dir una volta, diu, dona-li menjar a la coloma i se'n recorda tant quan tisques d'escola, antes d'anar-te'n a jugar a futbol. Jo no em vaig recordar ara. I quan vaig arribar, em va recibir, me cague la mar. Jo entrant, i quasi em tropecem, i només em tira mal el cap, més bom, em pega un baticul. Tu vas de garrot. Comptes que sí, a base de garrot. Sí. Jo en tinc per a no veure els coloms. Vicente Verdurero ja estava acabant els coloms i em donen una parelleta. No estava ni allà, ni res. Jo tenia dins d'un caixonet, una caixa de taronges. I i els colombaires, i jo tenia allí tancaets i això, i vaig anar començant a veure-ho i això, i aquest any, doncs,
pues era, crec que era l'últim any que vam fer el comarcal en Ondara, i vaig anar en Coratge i el Tibaina a veure la final del Colom i això, i aquest estiu ja em regalen un Colom per mediació de Coratge, i ja tinc la santíssima mala sort de que ho vaig perdre. Bueno, després ja em donen uns coloms, més coloms i això, i ahir és com agarra. Això seria l'any 76 o... Vaig començar, tenia 15 anys. Un cosí meu de la Xara em va donar un colom i el volava jo allà a ma mare, saps? I d'ahir pues, va vindre. Després vaig anar, vaig estar un munt de temps i després anaven, ja vaig començar a festejar, ja no m'ho vaig deixar. Jo des de ben xicotet, des que tenia 5-6 anys, a l'home ja em portava darrere, i jo, de lo poc que me'n recorde, era que a mitjan vesprà tenia que fer que em portara a casa, perquè m'avorria, perquè clar, els coloms parats allà a terra, jo què tenia que fer? Jo necessitava pues, anar amb els amics i això. I així vaig començar, a poc a poc. Després va haver un temps en què vas parar, vas estar 4 o 5 anys sense anar, i clar, som xiquet, pues, xiquet se'n va al parc i això. Però després, ma abuela em va dir, ai, tinc un colom més bo per a tu. Jo dic, ei, pues serà cosa d'anar a veure-lo. I ve que això com, el primer dia que torna a anar, guanya un concurset. Dic, ah, pues sí que és veritat que és bo. I allí a base d'anar, pues des de 10 anys fins avui, que en tinc 23, pues darrere dels coloms, gràcies a ma abuelo i al colom eixe que tant guanyava, perquè clar, a un xiquet d'avui en dia, si no li dones un colomet bo o que es divertisca, s'avorrixen. Clar, jo vaig tindre la sort de que el colom eixe anava guanyava. Dic, cosa, pues mira, això és fàcil i així vas començar. El que volia era altres coses, anar per discoteques, a futbol, jo més que no li feia el futbol, però després ja quan ja va ser algo més major, pues, mon pare se'l va deixar, em va agradar un germà meu i jo de Ramon germà. I des d'entonces jo fa, també no fa tants anys com els altres, jo fa... Anaven ells fins a 16, 17, per ahí. Després ja em vaig anar a la moto i el colom pues, va quedar un poc apartat. Després, quan m'abuelo ja estava més major, pues, vaig començar a ajudar-li a posar menjar i au i això. I clar, com sempre havia anat, pues, va començar altra volta a picar-me altra volta. I vaig, pues, anava mullant-lo, anava per ells i tot això. Bueno, i després vaig ser pues, 5 o 6 anys més colombaire, fins que m'ho vaig deixar. Perquè aquesta afecció és mala de portar avant. Els més vells pues, han anat morint-se i han anat capant-se. I jo, de gent jove, no se n'agarra cap. Una afecció molt cara. No, perquè es basen els concursos a base de diners. Si no tens diners per a... Els xavars joves, si els pares no tenen afecció, no se'l deixen. La gent jove com, és molt complicat. La gent jove, primera, perquè és un deport que si no tens si no tens un pare, un germà, un abuelo, si no tens família o conegut molt arrimat, és molt complicat, perquè la gent jove avui té moltes coses. El que no estudia internet, el que no té futbol, el que no té... moltes coses. Sí que hi ha molta gent jove de 12, 14, 15 anys que s'assomen, venen amb nosaltres, se ho deixen durant un temps i quan tenen 30, 31, 32 anys, pues recorden allò del colom i retornen i continuen la vida de colombaire. Entonces, pues clar, pues en Mato el que fem és tot el que podem, quan tens un parell de 3 o 4 xiquets que valen vindre, pues es donen la facilitat de que no paguen, de que es regalen coloms, de que vinguin. El que passa és que avui en dia, si vols estudiar, no hi ha temps per res. I el colom, per desgràcia, tens que tindre molt de temps. Futbol, música, coloms, àrbitre de futbol, tot. Per això, moltes voltes ens barallem, com diu ma mare, som un matrimoni mal casat. Perquè avui no vam d'ajudar-me, ara avui han estat, vine, no sé què, i dic, bueno, estic així, bueno, estic allà, bueno, estic treballant. I això, hi ha voltes que li costa entendre, perquè clar, ell vol que estiga en ell sempre.
però no, li costa, però això tinc que entendre que sóc jove, tinc les meves coses i tot això. Ell sap que el principal per a mi són els coloms. Vaig entrar d'auxiliar de policia local o policia local, que fora vulguis dir-ho. I van vindre els colombaires a buscar-me perquè no tenien a ningú que poguera mullar la coloma per les vesprades. I ells em van proposar a mi de mullar la coloma. I jo, pues, a l'hora que em dien, el dia, al posto que em dien, anava, agarrava, deixava la coloma preparar, jo agarrava la coloma, a l'hora que em dien, la mullava amunt, i a poc, després, mira, de si veuràs la dona de Vicent, quan la vegues dalt, que molla els coloms, tu també molles la coloma. I a poc va arribar Nadal, van fer el concurs de Nadal, van posar un colom a nom meu en el concurs i bé, mira, va seguir un poc i a poc pues, va agarrar el gusanillo. I hasta que després pues, em van donar un colom de Benidolets, el vaig posar, després em van donar un altre, van anar posant-los, em van ensenyar com s'ensenyava una coloma. Què fem? Pues que hi ha molta gent de que es fa de padrins. Pues així han iniciat 3 o 4 xicots que ja tenen 19, 20, 21 anys, que estan ja venint aquí a potenciar-nos, perquè el que nosaltres necessitem és gent jove, perquè aquí estem arribant a una edat de que va faltant gent i que a vegades en som menys, i si no és gent jove, pues, aquesta última hora serà, sempre acabarà el que és la colombicultura. Nosaltres això li diem picadero, que és per a picar coloms joves. És com un centre de mol de coloms. Es diu picadero, però és, en realitat el nom és centre de mol de coloms deportius. El que faig és ensenyar als joves, als més joves que tenen 3 mesos, 4 mesos, que és més difícil que els grans. Els majors ja és més fàcil perquè estan ensenyats i no costa res d'ensenyar-los. Però el jove pues, és més difícil. I jo, quan en tinc 70 o 80, entre els meus i els que em porten ja no em vull més. Perquè és massa feina, té més. Així s'ensenyen els colors joves a anar darrere la coloma. Quan són joves no hi ha Cristo, que sàpiga si és massa o és millor. Llavors, hi ha ensenyant per ahir que naixen en els coloms i encara ho saben ara. Entonces, fem 1000 filipèsies per saber quina és la massa i quina és la femella. Antes no n'hi havia picaderos, tenies que mullar el poble, anàvem fent sells a poquet, avui portes un pitjor picadero en 4 o 5 mesos i al cap de, encara no té l'any, ja està volant el poble. Ja. Picaderos han evolucionat també, han fet que el colom en un punt faci un colom, i antes per fer un colom necessitaves un any o dos. Tant un dia dins les caixes que tinc que ir a part, i després ja estan un dia o dos sols, però sí, ell ja agafa, s'orienten al terreno, ja no se'n van. Que algú se'n vaja, pot ser, algú se'n va i desapareix. Però som més llistos del que mos pensem. Perquè a vegades me se n'ha escapat, sense saber femella ni res, i s'han demà o s'han després demà han vingut. I la agafant a la mà i la tirant dins, en coloma. Hasta que l'han ensenyat. Criar jo entonces no criava. Quan era més jove no criava. En després sí, en després quan vaig començar a fer la finca esta, ja tenia el puesto baix. Al tindre el puesto baix ja criava, però no criava quantitat, perquè volava un senyor de Benidorm, sí, i ell me'n donava. Portava un gaviot per a ell, diu, estos són meus, abans en nom meu, i pintura meua, però eixos són per tu, saps? I anàvem i ho fèiem el de jo, eixe. Tots els anys ell volava així com si fos un soci de si venia bé. A un picadero que es diu un amic meu, d'ell del Montgero, i passa tots els dies, quasi molts dies, allí que ell fa solta,
i veig coloms, i si no vaig ahir, doncs me'n vaig a un altre puesto. Jo no he parat de tindre, i tinc coloms encara, passa que en ma casa no tinc coloms. Ahir tinc tres plantes, que el meu amic Penya sap com estan, que és el millor, per no dir el millor puesto de Beniarbeig, hi ha una planta que és dalt, que està en els gaviots, l'altra que està en els colors de cria i l'altra que està en els colors per mudar a l'estiu. Era més o menys una vintena, saps? I després ja han anat pa que sí i han anat vinguent més, saps? Perquè em van plegar a ser almenys 25 o 30. Aquí Baina, Cendra, el pare de Cendra, el pare de Ximo Rabosa, Joaquín, Sánchez, Pet de la Vaca, Borina, Borina, el Tratant, José Jaime va estar acabant d'ahir, Beltrán, quan vaig conèixer el guarda, no el vaig conèixer, volava allà fora, bueno, sí, tots són del poble. Quan jo vaig començar, el primer estava el tio Pedro Gadea, el tio Pedro el Tafo, el que diuen, que viu ahir, en viu este, el este de la peluquera, com li diuen? Ahir vivia ell. El tio era pelat, un tio de Mansilla, saps? Ahir, saps? Baina, Salvador el Poll, que era correu entonces, saps? Eren Coratge, saps? Hi havia un munt de gent. El pare de Sauret, Pepe la Vaca, saps? N'hi havia un munt. El tio Baina era un rival. I el tio Baina tallava el muño, però sempre estava alt, tenia més tests que els altres, ara anàvem tots a la taronja o a l'obra. El tio Baina ha sigut, jo el vaig conèixer després, jo per a mi, doncs, també estava Manolo, Manolo va vindre un poc ja, també un poc, i volava com un reverger, després ja se m'ha vindre per casí, però quan jo vaig començar ahir a haver uns quants anys, Coratge sempre ha sigut un puntal, puntal en el sentit de dir que l'home estava allà al bar i estava donat també faena. Després ahir va vindre Manolet. Manolet, també estava Beltrán Sánchez, però Manolet, l'home podia, es menellava, coneixia molta gent i sempre ha tingut, donat molta faena i ha estat ahir, ha sigut, per a mi, en Pirí, el millor. Perquè ha anat en un bon clom per ahir i però ahir me'n recordo de Sánchez, de Tiburina, estos que els fan al cap, estos eren... Esta gent, nosaltres, així som poc, esta gent, era gent, tots volien guanyar, 70-80. 70-80. Es començaren a la forma, hi ha gent que això no ho accepta, tira més l'altre, però el canvi ha sigut, en 40 anys ha hagut diversos canvis molt forts. Ara diuen que això no es vola colors, però volem colors tots. Cadascú té una forma de pensar, cadascú té una cosa. Ara és un deport, ara és molt, molt, molt límit. Tens que anar sempre, sempre, sempre. No pots descuidar-te un segon. Si et descuides, no guanyes. El nostre colom no és com el mensatger. El nostre colom vol un clima com el que tenim així, o sigui, no vol fred. El fred, primera, per criar, és ruïn, perquè se moren molts. I després, el colom el que vol és, quan més càlid és el clima, ell va més. Colors mateixos, antes eren butges, eren conquistar la hembra, que diguem, a la coloma, i tractar d'emportar-se a la casa, que ell tenia un colom molt, molt bo per això. El perdido aquell... Sí. Home, antes era, el colom no era tan agressiu, era un colom més dolç, un colom que... Així també eren, sobre quan es comencé jo, sobre 11 colombaires, volarien, cuando mucho, 30 colomets, no és igual que ara, que en volen 100,
el colom era un colom més dolç, un colom que es tancava la coloma, era un conquistador. Avui no és, avui és quan les persones van estressats, són agressius, uns més que altres, bé, i el colom ha evolucionat molt en categoria de colom, en... És que el colom d'antes era un colom més gelat, un colom que conquistava, volia tancar-se la coloma, avui colom no... Una que ja el colom el portem, l'ensenyem, que no n'ensenyen cap tampoc, quan fan concurs els colors no saben casa, van perduts per ahir, i el colom conté que és com... El colom que tenim ara l'han fet nosaltres. És que els colors d'ara, no sé, l'han fet nosaltres a Xina. El té que traure ell de dins? Si no el trau ell, no hi ha res a fer. Perquè tu... ell té que ser bo, i després el colom d'aire el té que fer més bo i el té que portar avant. Mm. Perquè un colom bo en un que colom d'aire ruïn... Probablement no eren tan agressiu. Ara el colom és un gall de brega. Són agressius. Xina, com antes, els coloms en volaven menys, perquè jo sí he conegut volar quan jo vaig vindre del Verger, que es va acabar el Verger. Vaig vindre així, doncs volarien 40-45 coloms. No en volaven més. Ara no va conquistant. Antes el colom era un colom més conquistador. Era un colom que estava en la coloma i el que li feia era referències per emportar-se-la. I ara no, ara el colom va a per ella i vol emportar-se-la, però de la classe o de l'altra. I com antes volaven, a lo millor al poble vinia més un dia normal, que en volarien 30 o 35. Sí. Avui en dia no, avui en dia com en tenim tots un animal de colom, doncs en volen, un dia potser en volen 90 o 100. Si vols ser per sempre, hi ha ratequis sobretot. Sí. Si tens l'ull de la cosa, si no tens l'ull, no cal que... Sí, n'hi ha que ho comprenen i n'hi ha que no. Colom es comprendreu, tu diré quin d'això, si no ho comprens, no saps de què va. No saps de què és la colom, que vola colom. Vola colom, tens un donut un colom, tu dius, sí, jo vola colom, però què? Ja està, no tens que comprendre l'animal. Si és d'una casa, d'un colomer que té nom, doncs n'hi ha que les venen cares. Si tu és amic meu i té, vol dir una coloma, jo te la regale. Però si és d'una casa que és fulanito o és sotanito, doncs pues, no, tu vas a una coloma, val 5 o 600 euros o 300 o... Això depèn del caché que tinga aquesta casa. No és igual un Madrid i un Barcelona que un Atlètic Bilbao. Home, ara va estar més descansat, perquè un colom val molts diners. Antes, a millor, amb 1.000 pessetes compraves un colom. Ara són a base de 2.000 i 3.000 pessetes. Euros. I han de tindre un aparato d'això per a trobar-lo. Saps? Perquè així no tindries a cada sol, perquè tu quan soltes el colom, quan molles el colom ja no és teu. I han de tindre aparatos d'això per trobar-lo. Per saber on estava la coloma, quan acabava la feina, li parlava la coratge pel walkie i el teu dia sempre. Jo no, els aparatos, estos que ara tenen aparatos moderns, que els troben de seguida, jo no tenia que trobar. Jo, i a peu, això és d'anar a peu, perquè en el cotxe sí, pots anar d'ací allà a casa, però després tornar... M'ha tornat modernitzar-nos en temes electrònics, o sigui, antes això de que tindre un aparato a la coloma i els coloms per anar darrere d'ells, que mos marques han estat, ara tenim un sistema GPS que mos diu exactament on està a parar i tu la veus pel mòbil, veus pel Google Maps, veus on està, està la caseta i el taronger que està, això fa 30 anys o 40 anys no existia, no existia ni l'aparato, la coloma s'anava per allà i tu la perdies de vista i no sabies on estava i el pegaves tota la nit buscant-la. I l'endemà la majoria de vegades sí, perquè no hi havia tanta alimanya, no hi havia tant d'animal salvatge que es podia fer. Perquè era el primer que va haver walkie així, que en aquell entonces els dos walkies em van costar 150.000 pessetes. I nosaltres buscàvem la freqüència
que no molestàrem a ningú. Però que sempre, ara ja se n'agarren menys. Ara tu tens la teva freqüència i no entra quasi ningú. La tecnologia amb l'altra mossava en 90% de coloms. La coloma porta un xip i anem davant d'ella sempre i els coloms també en porten per a replegar-los. Si pot ser, no se'n queda cap. Si està dalt d'un fi que té 10 metres o 12 metres, no passa res. Es criden els bomberos, el bombero va, i entre tots paguen el bombero i pugen a per ells i el passen. I a mi em feien falta els dos walkies, perquè un el donava al meu fill i a Penya, que anàvem per baix, i jo em quedava dalt del colomer, perquè ells eren els directors de baix. Jo era el director de dalt, per portar-ho tot controlat. Perquè el pitjor que hi ha és tindre un colom, o dos coloms, que són dos fenòmenos, i entonces tens que controlar-los. Si està en la coloma, està controlat. La por que fa és quan boca de nit ix. Molt animal salvatge, que antigament es portaven controlat els propis caçadors, són els que anaven fent una selecció, i avui dia això és començar pels javelins, raboses, falcons, àguiles, corbs. Està obert a tot, o sigui, que no hi ha ningú control per a que l'espècie no estiga un poquet més... No estiga com està ara. Aquí, en tot cas, aquí en Beniarbeig, que les quatre gallines que n'havien perdut de corral se s'han papat totes, no han deixat cap, les raboses. Paguen la mà que ha fet ara que tinc un colom, s'ho ha menjat. Estic a punt de cremar-ho tot i no volen, però la ficció és d'ell. Igual, la rabosa entra que m'han mostrat un... La rabosa matalà? Matalà i s'acaba la rabosa? Què, home? La rabosa ja... Rabosa, va al mar, aquesta rabosa diuen rabosa, va al mar i tot. Una volta que m'haig del colom, ja no esteu. Però està clar, però és que no esteu perquè ningú pot fer res. Si entra la rabosa, què tens que fer-li tornar a la rabosa? Si entra el falcó, què li fa el falcó? Si hi ha una farola que la coloma va baixeta i pega la farola, què tens que fer? És que no... En això no... És sort, perquè també a la colombicultura, si no té sort, no va haver ningú puesto. Es molla una coloma i es mollen. Antes eren menys coloms, ara apareixen els concursos, són molt més coloms. I que tots els coloms la vulguen i vagin en ella. I vagin el més temps en ella, sempre en ella. I mullar la coloma, cada un el colom el molla de sa casa i després d'un puesto més o menys cèntric es molla de la mà la coloma, es solta la coloma a l'aire perquè els coloms que van rodant l'agarren i vagin tots damunt d'ella. Us la pique, clar, amb un to coloms, tots no poden picar-la. Uns la piquen més, els altres la piquen menys, uns són més valents, els altres són... Són dues hores de mol, i a cada minut són dos punts. I això hi ha uns àmbits especialitzats que cada colom té el seu nom, van pintats de cada pintura del dueño, i tenen, a cada colom té el seu nom. Llavors, els àmbits, doncs, si dalt de la coloma es comença, va amb un arbre i la coloma el que fa és amagar-se. Tots no poden estar en ella. Llavors l'àrbit ha d'anar apuntant el colom que està en ella. Si n'hi ha 60, ha d'apuntar els noms de 60 que estan allà. Perquè els altres 30 potser estan al poble. I l'àrbit del poble ha de controlar aquella. Mirem les marques que duen els colors d'alt i baix i el nom, però després quan estem en solta saber quin colom és cada un. Així no és, poc a poc, però tenim que saber tots, tots. Hauré sigut 20 o 23 anys àrbit i quan traus la puntuació, que això va per menús que estan a la coloma, doncs l'àrbit de baix
desclassificar uno perquè no l'ha vist, no li portes punts. Jo entonces confronte, quan mos enjuntem a la nit, en aquesta parada estava aquest colom, l'altra parada estava l'altre colom, i entonces confrontem i traguem la mitja, perquè jo sempre, igual estava dalt, que al millor el company meu aquest dia no venia i costava a mi arbitrar un concurs soles. I això era més difícil. I quan plegaves allí i posaves la puntuació, a mi m'ha robat. Sí, quan t'ha robat? Sí, que el meu colom estava allà i no l'has puntat. El teu colom volava a tal hora, a tal hora. I ha entrat a tal hora. Això havies de tindre... Burj Khalifa, Sol i Lluna, Pinocho, Smoking, Exótico, Pico Diamante, Cito Miñanco, Gama Alta, El Marc, El Cariñoso, Singute, Pico de Oro, Cocodrilo i Empesque, de 40, 45 Mayweather, a 46 Maracay, a 47, 5 de Tiro. Entre estan desconnectats, Juro 1. Estos son los que salen con Obama. Hay árbitros dones que piten el nacional, y hay una chica que todo el va al nacional, pero no es, no es, no, la, el porcentaje es muy menor. Si tingueren dones en un porcentaje prou bo, mos seria més fàcil, perquè els fills, els nebots o qui fora, entraren en el tema de la convicultura. El Colombaires és una qüestió més xicoteta, més... també de grups tancats, d'amics, molt d'amics, quadrilles d'amics, tema de quadrilles d'amics. Són més dones o nòvies de colombaires i es fan colombaires perquè l'home és colombaire, igual nòvies colombaire, però molt poc. Així no de que n'hi haga, que es nasca de que són pares colombaire o que això, molt poquet. Que antes anàvem molt al cine, els diumenges o els dissabtes, i era el dia més fort que mullaven els millors colors per a veure-los. I tenies l'horari de l'entrada al cine. I tenies que estar a una hora, que és quan s'agarren els colors, que a lo millor no estaves ni al cine ni podies agarrar els colors tranquil·lament. I les dones d'això, pues, t'agarrarien i t'estrangularien. Això és la voluntat. Però, mira, maleïgen i maleïgen i maleïgen, però seguixen. Perquè el color era el dia de nit, no volen. No. De nit te'n vas al cine o te'n vas a sopar. Sí, home, sí, sí, però, no, però ara s'arrepleguen més pront que antes. Jo m'ho va fer, mare escolom, i pujava, tap, i m'ho mullava. Si encara que no estigui el dueño, pues lo millor, ni la mona del fill o la dona, el home li diu antes, a ser a més això, li diu a la dona, mullam el número 2, el número 5, el número 7 i el número 8. O li posava una pinça per a que la dona sapien quins colors havia d'estirar el fil perquè el colom estira. Pues més, n'hi ha dones que han sigut més espavilats o han tingut més interès i igual a lo millor han estirat el deixat i diu, ei, este colom no eixit i l'he obert a veure per a qui eixira, perquè hi ha coloms que a voltes l'obres i no eixen, per lo que siga. Però la majoria us han dit, que a tal hora mai els colors que tinc marcat. Pues han pujat, algunes voltes estaven mirant la novel·la, oi, que bé se fa tard, i pujat, i al millor dia l'han mullat tard, però bueno, l'han mullat també. I... però que... no, con dones colombaires, així venia bé, jo no he conegut cap. I la meva germana també va vindre de menudeta, també se'n venien ells, i s'anaven ell el picadero, i això, però no el mateix. No, ella a pilota, que se li dona bé, i que seguís que gira. Quan concursem, tots som amics, però som rivals. Això no. No, jo m'estimo que... no. Així tots volem guanyar. Som amics al bar, però quan la Coloma vol i van els colors darrere, no tens cap d'amic. En aquest moment, cada un anem a la meua i em fa... tot és una realitat al 100%. Quan s'acaba el colom, que anem al bar, tots amics. Però mentre s'amolla la coloma, fins que s'acabi, a màxima rivalitat i a buscar el fallo de l'altre que no s'enganyi i en pau. Així és competició dura. Amics no n'hi ha ni un. Però molt amic que siga. A l'hora de la competició tots volen guanyar.
I això no és en el Colom, és en tot. En una carrera de caragols, entre tu i jo, els dos volem guanyar. I clar, i sí, sí que intentem pues, aquest dia superar-nos més, intentar tindre millors coloms, i si podem guanyar, encara que sigui la solta o poble, volem guanyar. De moment que es fan les quatre a l'esprà, si és a l'hivern, i amb els colons hi ha altres formes. Ah, després a la nit fem els dos, tot és una risa, tot ja, però ahir mos traguem les dents. Però abans, en els anys 80, teníem molt d'empat, que hi havia molt de diners pel mig. No sé d'on, si Benyabet s'ha plegat en haver un concurs, hi havia primer, segon i tercer premi, era un cotxe cada un. Van fer un concurs així, de tres cotxes, i jo vaig guanyar el segon, un 124. El que va guanyar el segon així, que el volava el meu amic Àngel, en Glòria Estiga, dalt de sa casa, que era d'un dentista, va guanyar mig milió de pessetes en aquell entonces. Parlem de concursos d'un milió de pessetes, en aquell entonces, en Dolores, en l'Altet. El dia... els dissabtes es feia la subhasta del Colom. La subhasta del Colom coincidia en un dinar, i la gent anaven llistant els coloms i la gent pujava, apostava perquè quin era el colom amb més puntuació. I portem este colom que en opció és el que... i el portem a l'Inter i el colom fa un bon concurs, fa el segon, en uns detalls bons, i bé, i anem al regional. Una il·lusió, anem a veure això que és. I anem al regional, i el colom, pues, l'últim dia, guanya. Guanya el regional, i ja està, i anem al nacional. I en el nacional queda el 7, i no sé, com si fos una altra història, no sé. És la il·lusió teu arribar-hi. Com era campió de l'any antes del regional, estava convidat a anar al regional. I el primer dia es clava davant. El primer dia la coloma està en un coloma soles, els coloms ja se n'anaven tots, i la troba. I el primer dia és que ja es clava davant en solitari. Cap d'un dia o dos, pues, mos compren el colom. I, clar, no socio, teu picadero, jo vaig a la tarda a treballar, eren molts diners. Què fem? Clar, quan et donen aquesta quantitat de diners, pues, t'ho tens de pensar. I decidim vendre'l. Però en la condició que nosaltres el tenim que portar fins que s'acabara. I el colom, seguim portant-lo nosaltres, guanya el regional i va així en la can que feien el nacional en Sant Bartolomé. Van anar dos voltes al Colom Nacional. Doncs pues 15.000 euros. Ja és... són diners de muntó, la molla és guipapear. És, per sort o desgràcia, aquest colom no ha tingut mai cap de... res, no, ni un cop al fil, ni una lesió de res. Més de gustos que glòries. El que passa és que això ho portes dins i som topenes més que glòries. Pues, què sé, l'il·lusió d'emprenyar uns i altres. Quan tens un animal que li guanya del costat, pues, la pica que tenim entre nosaltres és el que més fa. El resto no, és l'envidia que dona l'altre. Mira, avui t'ha guanyat, ah, l'any que ve, mira. I aquesta enveja, aquest pique, és el més bonic. Perquè si fia el cap, uns o altres, l'altre dia tomo el barallet. Però el dia següent estem al costat. Perquè es tinc que mullar,
els teus i els meus, i sempre estem un a costat de l'altre.